Bona nit. Aquest 2022 el Mercat Municipal de Cardedeu ha celebrat 40 anys. Va obrir les seves portes el 17 de desembre de 1982 i ho van celebrar dissabte amb nit de tapes per tots els consumidors. Que ara mateix estem en un moment molt bo, que la gent aposta pel comerç de proximitat, per Cardedeu i pel mercat. Aquest cap de setmana hem conegut els 20 candidats que passen a la semifinal de càsting de Cardedeu. L'1 de gener coneixerem els 4 repescats que els acompanyaran al càsting que podreu veure el proper 14 de gener. I a esports parlarem de l'exhibició de Nadal del Club de Natació Sincronitzada de Cardedeu que van disputar aquest dissabte al Gim 10. Cada equip presenta el tros de ball que ha preparat, que és el que presentarem a les competicions, i hem fet balls conjunts de Nadal perquè ballin totes juntes. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. La policia de Cardedeu ha detingut 2 persones per saqueig i robatori a 15 vehicles. Un dels detinguts va saquejar 13 vehicles el 3 de desembre. L'altre va robar l'interior de 2 vehicles el 7 de desembre, en ambdós casos a l'avinguda del Ferrocarril. La col·laboració ciutadana va ser cabdal per actuar amb la màxima immediatesa. La policia de Cardedeu ha detingut 2 persones relacionades amb el robatori amb força a l'interior de vehicles a l'avinguda del Ferrocarril. Tot i tractar-se del mateix emplaçament, els fets van tenir lloc en 2 dies diferents, el 3 i el 7 de desembre. En el cas del dia 3, a les 4 de la matinada, un veí va alertar de soroll de trencadissa de vidres darrere l'estació. Un cop personada la patrulla de la policia local va identificar una persona pels volts de l'avinguda del Ferrocarril que, després dels indicis observats i les diligències practicades, es va detenir com a presumpte autor dels 13 robatoris amb força a l'interior de vehicles. Els fets del dia 7 són similars. Cap a les 11 de la nit, un veí va informar a la policia que veia des del seu domicili a una persona robant a l'interior de vehicles estacionats a l'avinguda del Ferrocarril, facilitant una descripció física acurada de l'autor i del carrer pel qual havia fugit. La patrulla va identificar una persona a l'Avinguda Catalunya que corresponia amb la descripció, amb nombrosos antecedents per la mateixa tipologia de delictes i amb una lesió compatible amb el trencament de vidres. Finalment es va poder acreditar l'autoria dels fets i va quedar detingut. Després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, tornava la nit de l'emprenedoria divendres passat amb la 12a edició, on s'ha buscat l'ús del cor i la raó en la implementació de projectes innovadors. Al Teatre Auditori de Cardedeu s'ha celebrat una nova edició de la nit de l'emprenedoria. Concretament, la 12a entrega que s'ha centrat en el sistema multidimensional, que és una nova creació del C7 de Cardedeu, fruit dels anys d'experiència en l'assessorament dels projectes emprenedors. Diguem que el mètode multidimensional el que fa és abordar la part racional d'un projecte, és a dir, la part econòmica, la part operativa, del pla de negoci, els marges, el màrqueting, i la part sistèmica que va vinculada a la part perceptiva, amb el propòsit, amb la vinculació, a el que podríem dir l'ànima del projecte. En l'acte s'ha buscat col·locar l'emprenedor en el centre com a persona, i a més ha comptat amb una taula rodona dinamitzada per la Lloranda Tarango i composta per la consultora Mercè Brey, l'advocada Berta Santos, l'economista Jaume Gomis, la fundadora de Glaia Huguet, Àlex Huguet, i el director del C7, Manel Cortés. El C7 és el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, que és un centre dintre de la regidoria de desenvolupament local de l'Ajuntament de Cardedeu, per tant som ajuntament, i ens dediquem a donar suport a les empreses, al teixit productiu, als comerços, als polígons industrials, treballem amb els emprenedors, treballem amb els empresaris i treballem amb el que són polítiques d'activació i de dinamització del que seria el teixit empresarial i el teixit econòmic a nivell local. El C7 té un conveni amb diversos pobles al voltant de Cardedeu i són un referent en quant a l'emprenedoria pel que fa a l'administració local.
El 17 de desembre de 1982 es van obrir per primera vegada les portes del Mercat Municipal de Cardedeu. 40 anys més tard, continua obrint cada setmana i proporcionant productes de proximitat per al municipi. En honor al 40è aniversari del Mercat Municipal de Cardedeu, s'ha organitzat la primera nit de tapes com se celebra a altres mercats de renom. Cada parada ha elaborat 4 o 5 tapes variades amb els seus productes principals, adaptant-se als gustos dels consumidors. Bastant bona, tenim molts clients consolidats, clients que busquen qualitat, proximitat, que els atenguis personalment, que els donis receptes, consells. Jo crec que ara mateix estem en un moment molt bo, que la gent aposta pel comerç de proximitat, per Cardedeu i pel mercat. Els consumidors han pogut tastar tapes de les 12 parades interiors, que varien des de xarcuteries, carnisseries, passant per fruiteries o peixateries, i fins i tot una paradeta de menjar o vegà o vegetarià per emportar. Tenim varias cosetas que son verduras amb veganesa de llimona, rollito vietnamita, crema de porros, fideus orientals i com falses alites de pollastre però estan fetes en coliflor. El que tenim nosaltres és que tenim hort, llavors molts dels ingredients que tenim a les tapes són producte propi. Hem preparat diverses tapes, una bola de patata amb tofu i anacards, amb una mica de iogurt de soja per sobre, i unes empanilletes petites de ceba caramelitzada, pera i formatge vegà. És una parada de menjar vegà. També tenim pizza, formatge vegà, ceba caramelitzada, amo sense gluten. Sí, també hi ha mandonguilles de zucchi, arròs i mill, amb una mica de brots de soja i una sobrassada vegana. L'aniversari ha estat organitzat per l'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Cardedeu. Dijous, el Teatre Auditori de Cardedeu s'omplia amb la xerrada impartida per part del doctor en Biologia i professor de Genètica David Bueno, una xerrada organitzada per les AFAs dels 3 instituts de Cardedeu per tractar el tema de l'adolescència. Quan s'acaba l'adolescència? Aquesta és una de les preguntes més freqüents que li fan a David Bueno, sobretot després del seu llibre Com funciona el cervell d'un adolescent. Té data de caducitat, però depèn molt de cada adolescent i de cada família. Jo penso que el que més els neguiteja és pensar que alguns dels comportaments que tenen durant l'adolescència que no s'allarguin més enllà d'aquesta etapa. Aquests alts i baixos emocionals, aquestes coses que en els pares ens fan patir. La xerrada de David Bueno a Cardedeu la van organitzar col·lectivament les 3 AFAs dels instituts de Cardedeu, amb la col·laboració de les escoles, l'Ajuntament i la llibreria Àgora. Nosaltres, com a les AFAs dels instituts, també el David Bueno ha vingut a fer una xerrada especialment als professors i professores dels 3 instituts. Hi ha hagut una molt bona resposta, em sembla que hi ha hagut 35-40 professors que han vingut a aquesta xerrada i estem molt contentes perquè ha pogut venir i perquè ha sigut molt profitosa i ha anat molt bé. En principi, la idea és poder fer una xerrada cada trimestre, que és el que l'any passat vam aconseguir fer. Llavors anem una mica per això. Amb les reunions que fem cada AFA amb els seus centres educatius, amb els equips directius, mirem la necessitat dels adolescents i llavors és quan agafem una mica els temes que hem de profunditzar una miqueta més i abordar com a famílies. Partint del seu llibre Com funciona el cervell d'un adolescent, David Bueno posava sobre la taula diferents situacions de l'etapa adolescent per donar resposta a les inquietuds i neguits de les famílies. L'adolescència és una etapa inevitable i molt important de la vida, és crucial, de fet és el que marca la diferència que ens fa ser persones, éssers humans, i que com a etapa inevitable i crucial que és hem d'aprendre a gaudir-la. I que hi ha unes quantes idees que ens poden ajudar a transmetre sempre confiança als nostres adolescents, recolzar-los, donar-los bon exemple. Són unes quantes idees que ens poden ajudar molt en el dia a dia. Aquesta xerrada és l'última de l'any, però de cara al 2023 les AFAs ja treballen per un nou cicle de xerrades on un dels temes que volen tractar són les addiccions. I avui, a l'últim informatiu de l'any, volem fer un repàs del que ha estat la notícia de l'any o la més destacada al nostre municipi, la implementació del porta a porta, la seva immediatesa, les xerrades informatives, la manifestació en contra, la plataforma que s'ha creat per fer fora el porta a porta i com el percentatge de recollida selectiva ha arribat al 83% amb aquest sistema. El 15 de juliol es posava en marxa el sistema de recollida porta a porta a Cardedeu,
un sistema que ha generat controvèrsia al municipi i que s'ha convertit en la notícia de l'any. Cardedeu s'ha dividit en 3 zones de recollida, ja que a hores d'ara és el municipi més gran amb la implementació de recollida de residus porta a porta. El 20 de juny d'aquest any començava la primera xerrada informativa per part de l'Ajuntament, un total de més de 15 xerrades amb 4.000 persones assistents per compartir dubtes i neguits sobre el nou sistema. Una setmana més tard, diversos veïns del municipi es manifestaven pels carrers de Cardedeu en contra del porta a porta. Ara existeix una plataforma online per recollir firmes per fer fora el porta a porta i diversos veïns es manifesten amb pancartes durant les sessions de ple ordinàries a l'Ajuntament. Malgrat tot, el sistema està funcionant i s'ha arribat al 83% de recollida selectiva amb aquest sistema. El porta a porta ha sigut una transformació a Cardedeu. Ha canviat a nivell d'espai públic, ha canviat a nivell de la implicació de les persones amb els residus, però sobretot també ha canviat la implicació que nosaltres tenim com a persones amb el tema de la lluita contra l'emergència climàtica. Ens ha ajudat una mica que cadascú puguem contribuir millor en la lluita contra l'emergència climàtica. Per tant, és una transformació important. La recollida de residus porta a porta està portant bons resultats al municipi, no només amb la quantitat, sinó que també ha millorat la qualitat de les fraccions. Amb l'arribada de les festes de Nadal és tradició cantar Nadales. A l'església de Santa Maria de Cardedeu, l'agrupació coral de Cardedeu ha fet la tradicional cantada de Nadales. És habitual que l'agrupació coral de Cardedeu faci la cantada de Nadales cada final de desembre. Aquest és un dels diversos actes que faran durant les festes, juntament amb el cant de la Sibila. Els cantants presents han interpretat Nadales populars, on fins i tot el públic ha pogut intervindre. És un clàssic, això ja ho sabem, que després de l'estiu comencem el curs i ja preparem 3 mesos preparant les Nadales per aquest dia d'aquí. I llavors, a partir de gener, ja comencem una altra sessió, que és pel final de curs, que aquesta serà molt important, que ja ho rebreu les notícies. És una de Mendelssohn i farem servir l'Orquestra Jove de Catalunya. Per tant, serà una obra molt, molt, molt important al juliol. S'han triat diverses Nadales procedents de Catalunya, amb versions més atractives i divertides. La coral està composada per 50 cantants actius, dividits en 4 cordes: tenors, baixos, contrals i sopranos. Tot i això, actualment hi ha moltes baixes dins del grup. Seguim la tradició, no som fidels a les tradicions populars catalanes, no volem renunciar a elles i més contraatacant els embats que tenim sobre les influències estrangeres que tenim. Per tant, tossuts nosaltres i tornem les Nadales sempre cada any. Això no ens oblidarem mai. El cant de la Sibila es farà el pròxim divendres a l'església amb entrada gratuïta. Torna el talent show musical de Ràdio Televisió Cardedeu i la xarxa de televisions locals. Dissabte vam conèixer el nom dels 20 aspirants que passen a la semifinal de càsting, que podreu seguir en directe per 35 televisions locals i per laxala.cat el 14 de gener a les 10 del vespre. Ha tornat Objectiu Paqui i ho ha fet al més pur estil eurovisiu. 40 candidats de 35 televisions locals es van jugar una plaça a la semifinal de càsting amb 2 programes on les televisions locals han tingut un pes molt important. Canal Terrassa. Ha costat molt. Molt difícil. Al mateix temps, nerviosos. Amb punts de l'1 al 8 entre els candidats i una puntuació total de 10 punts pels que les teles consideraven que era el millor, s'han escollit les 20 veus que passaran a la següent fase. Precisament la gràcia d'aquesta edició, el que la feia especial i diferent respecte a les anteriors, era aquesta ampliació de la família, com dient sempre, aquest arribar a cada racó de Catalunya gràcies a la xarxa de televisions locals amb la que treballem i és on ha estat el punt emocional d'aquesta fase inicial de càsting, no? Després de que totes les teles fessin els seus propis càstings per escollir qui els representava
viure aquests dos programes eurovisius, per dir-ho d'alguna manera, i veure com es repartien els vots entre les teles, no? I com entre tots, d'alguna manera, hem fet aquesta primera selecció. La veritat és que ha sigut emocionant i molt, molt divertit també, no? Viure d'aquesta manera. Durant els programes es va viure tensió fins a l'últim moment i és que en Marc Segura, de Cugat Mèdia, va estar fora dels 10 primers fins l'última ronda de votacions, on va aconseguir 3 punts més que l'Isabela Werner, de BTV, aconseguint així una plaça a la semifinal. Atenció, puja amb força després d'estar molta estona desclassificat en Marc Segura de Cugat Mèdia. Del que no va haver dubte en el primer programa va ser de les primeres posicions. La Tània Caelles, de Canal Taronja Central, i la Carla Calvo, de Televisió de Badalona, van encapçalar el rànquing de votacions durant tot el programa. En el segon programa, la Llum Blancafort va aconseguir un total de 282 punts dels 340 que hi havia en joc. Sumen punts de totes les televisions locals, menys de la seva pròpia. La Llum Blancafort. La Llum Blancafort. Llum Blancafort. Llum Blancafort. En aquest cas, qui va patir fins a l'últim moment va ser la Vera Leden, que amb 85 punts, 2 més que l'onzena classificada, va aconseguir una plaça a la semifinal. I atenció, perquè la Vera Leden entra, es classifica a la 10a posició. Ara els aspirants hauran de passar una fase de càsting presencial a Cardedeu que podreu veure en directe el proper dissabte 14 de gener. Ara, en primer lloc, encara seleccionarem 4 més amb una fase de repesca, que la fase de repesca sempre també acaba de donar una mica d'emoció i ens donarà emoció per tot el Nadal a través de les nostres xarxes socials, i les 24 persones que tindrem definitivament ja decidides la nit del 31 de desembre vindran a la semifinal de càsting aquí a Cardedeu. Amb aquesta semifinal ja entren en joc altres coses, no? Vull dir, podrem conèixer la persona més a prop, podrem veure també les seves capacitats més enllà de la veu, no? Capacitats a nivell d'interpretació, a nivell de dansa, posarem una mica en coneixement totes aquestes coses i haurem de decidir, ara amb un jurat més definit, quines són les persones que passen de la semifinal a la final i quines són finalment les 10 persones concursants. En aquest cas serem ja un jurat més definit, com deia. D'una banda tindrem la representació de la discogràfica Crea Music, tindrem també una representació dels professors de la part de formació d'aquesta edició, representació també de les exconcursants de la passada edició amb la Martina Borona al capdavant, donant aquesta opinió seva que també és molt, molt important perquè ha viscut l'experiència en primera persona, i estaré jo també com a representant del programa en aquesta taula de jurat on acabarem decidint. Aquest any la semifinal i final les viurem i realitzarem al nou edifici de la Tèxtil Race, que són unes instal·lacions noves que pràcticament estrenarem nosaltres aquí a Cardedeu, i a més serà la nova acadèmia on tindrem totes les aules de formació per a aquesta edició. I la sorpresa final de les dues primeres fases de càsting territorials d'Objectiu Paqui és la repesca que ha començat ja a les xarxes socials. Fins al 31 de desembre pots votar pel candidat o candidata preferit. Els 4 més votats participaran a la semifinal de càsting del proper 14 de gener a les 10 del vespre. Recordeu, @ObjectivPaqui, els vostres aspirants preferits d'entre els 20 que no han estat classificats i que us agradaria veure a la semifinal. I per aquestes festes us volem proposar també un entrant pels dinars o sopars de Nadal o amb amics, i la proposta ens la fa el cuiner i professor de cuina Bernat Plana. La proposta és molt senzilla. Només necessitem 150 grams de formatge Filadèlfia, 150 grams de formatge queso crema, en aquest cas és amb tòfona, però pot ser queso crema, 2 fulles de gelatina i 70 grams d'oli d'oliva. La gelatina en aquest cas sembla un producte una mica més estrany, el que passa és que ho podem trobar a qualsevol supermercat en l'àrea de reposteria. El que passa que la trobarem així, en format més dur. L'únic que hem de fer és hidratar-la amb aigua freda i obtindrem al cap d'uns minuts la gelatina per fer servir. El primer pas seria calentar els formatges. Els podem ajuntar i calentar al microones. L'important seria que no passés d'una temperatura d'uns 40 graus. Un cop tenim els formatges atemperats, el següent pas seria escalfar l'oli d'oliva, el mateix, a uns 40 graus. Un cop tenim l'oli d'oliva calent, incorporarem les fulles de gelatina prèviament hidratades amb l'oli d'oliva. Remenarem fins que es dissolgui bé. Agafarem els formatges, els col·locarem en un bol i ho barrejarem tot junt. Juntament amb l'oli d'oliva i les fulles de gelatina. Un cop ho tenim, hem de mesclar-ho amb una varilla, però en cas que no ho tinguéssim, amb una llengua o fins i tot amb una cullera ens serviria, fins que tots els ingredients quedin ben emulsionats.
Bé, com heu vist, és molt senzill. Aquí el que tenim és els formatges i amb l'oli d'oliva i les fulles de gelatina. Un cop ho tinguem, li podem donar uns copets a la base perquè quedi tot ben pla i ho posarem a la nevera unes 3 o 4 hores. Un cop passades aquestes 3 o 4 hores, on la gelatina ja ha actuat, el que obtenim és aquesta cúpula cremosa de formatge amb tòfona, en aquest cas. També tenim unes torradetes per acompanyar el cremós i bé, seria qüestió d'untar-ho i disfrutar-ho. Espero que us vagi de gust. Doncs després d'aquest entrant que ens proposava el Bernat, passem a esports i avui, Sara, parlem de natació sincronitzada. Doncs sí, Núria, el Club de Natació Sincronitzada de Cardedeu ha presentat l'espectacle de Nadal on ha mostrat les diverses actuacions que portaran a les competicions oficials. El Club de Natació Sincronitzada de Cardedeu ha tornat a presentar un any més l'espectacle de Nadal per a les famílies. Actualment el club compta amb diversos equips dividits per edats. El nivell 1, entre 7 i 8 anys, després el Benjamí 2, el Copa 1, Copa 2 i 3, que pertanyen al mateix equip, i les Màsters, que són les sèniors. L'exhibició ha seguit la tradició i s'han fet les actuacions que porten preparant des de principi de temporada i que posteriorment presentaran a les competicions. Sí, el que faran serà un ball conjunt, és l'equip, que ballen totes juntes alhora, i també hem preparat, tenen una mica d'actuació fora l'aigua, ballen una mica, i combinem aquestes dues parts, la part de dins, que és totes juntes, i amb la part de fora, que ballen fora l'aigua. Combinem el que és la disciplina amb el gimnàs que fem a fora i després dins l'aigua també, depenent del nivell de cada equip i de cada grup, doncs fan balls amb més dificultat, menys i anem fent. La temporada passada el club va aconseguir medalles en 3 ocasions a la Copa Catalunya. Una d'or a combo nivell 1, una de plata i una de bronze a la categoria duet nivell 1. Ara és una mica més diferent perquè ja no hi ha el Covid, són actes més grans, hi ha més gent, hi ha més competicions. Aquest any s'afegeix unes competicions de figures que són individuals per cada nena i les estem preparant de cara que quedin bé en figures per després poder quedar millor en equip, combo, i el que esperem és donar el màxim, que es trobin amb ganes i que aconsegueixin la millor posició possible. El club es presentarà tant a Opens oficials com a les competicions més petites i familiars. Comencem el repàs esportiu amb l'empat del primer equip del Cardedeu. Dissabte, fora de casa, va empatar contra el Llavaneres A, amb un resultat de 1-1. Amb aquest empat, suma un punt i es manté en segona posició, a 7 punts del primer, l'Argentona A. L'equip tornarà el diumenge 8 de gener a casa contra el Masnou A, a 1:15. El sènior de futbol sala femení va perdre contra el seu rival directe a la classificació, l'Arenys de Munt A, per un 2-3. Actualment es troba en tercera posició de la classificació, amb 5 victòries, 2 empats i una derrota, a 5 punts del segon. El pròxim partit és diumenge 15 a les 6 de la tarda, a domicili contra el Sant Quirze del Vallès. El sènior masculí de futbol sala va perdre el passat diumenge, fora de casa contra el Castellterçol, amb un resultat de 8-3. L'equip ha aconseguit 5 victòries i 4 derrotes en les 9 jornades de Lliga que ha disputat. Actualment, amb aquesta derrota, es col·loca en 5a posició de la classificació, amb un punt del quart. La pròxima jornada serà el dissabte 14, a casa contra l'Esport Sala Santa Perpètua a les 7 de la tarda. El primer equip masculí d'handbol va perdre diumenge a casa, a la 12a jornada de Lliga, contra el quart de la classificació, l'handbol Sant Cugat, amb un resultat de 31-27. Actualment, l'equip cardedeuenc és quart a la classificació amb 11 punts. La pròxima jornada jugarà contra el segon de la classificació, l'handbol Vilamajor. Dissabte, el sènior femení va guanyar per un 25-32 a domicili contra el Lleida Handbol Club. Actualment estan situades en segona posició de la classificació, amb un total de 16 punts, a un punt del primer. El pròxim partit es disputarà contra l'Handbol Club Laietà Argentona. Doncs nosaltres tornarem l'esport ja al 2023. Doncs estarem pendents de què passa amb els esports a Cardedeu si tenen la mateixa sort aquest 2023 com han tingut aquest final d'any.
Fins al 8 de gener es pot visitar el 34è Pessebre Monumental del barri de Poble Sec al carrer del Pi número 44. Es pot visitar els feiners de 5 de la tarda a 9 del vespre i els caps de setmana i festius d'11 a 2:45 del matí i de 5 a 9 del vespre. És un pessebre tradicional de molsa i suro amb les figures habituals del naixement, l'àngel de l'Anunciació, els pastorets i els Reis d'Orient, entre d'altres. També hi ha un petit espai amb 2 diorames i com a novetat d'aquest any s'ha comptat amb la col·laboració veïnal amb escenes del pessebre al carrer. Divendres 23 de desembre a les 9 del vespre a l'església de Santa Maria de Cardedeu es farà el cant de la Sibila de Cardedeu amb el contratenor David Sagastume, el Jordi Raguant a l'orgue i l'agrupació coral cardedeuenca. I dijous 5 de gener de l'any vinent, Cardedeu es prepararà per l'arribada de Ses Majestats als Reis d'Orient. Podreu seguir la cavalcada en directe per Ràdio Televisió Cardedeu des de l'arribada a l'estació fins que arribin a la plaça Sant Joan. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornarem l'any vinent. Abans, però, recordar-vos que hem engegat el programa d'Objectiu Paqui, que podeu seguir-nos a través de xarxes, @ObjectivPaqui, podeu participar a la repesca votant a l'apartat de Reels per a aquelles persones que més us agradin. Les 4 que tinguin més vots, que es traduiran en un like, un vot, seran les que també vinguin a la semifinal de càsting aquí a Cardedeu. Nosaltres, com us deia, tornarem l'any vinent i esperem seguir-nos retrobant. Molt bona nit.